D'aquí a unes setmanes, per aquest carrer, el de Salvador Espriu, hi circularà una línia d'autobusos nova. L'AC16 anirà des de Diagonal Mar fins a l'Avinguda Paral·lel de poc més de 14 quilòmetres. Els treballs de senyalització dels nous carrils bus ja han començat, sense que calgui tallar el trànsit, mentre se'n fa el fresat o es pinta la senyalització horitzontal. L'AC8, Collblanc, la maquinista, de poc més de 25 quilòmetres de longitud d'anada i tornada amb autobusos articulats. L'AC10, Collblanc, Sant Adrià, Badalona, de 20 quilòmetres d'anada i tornada, també amb autobusos articulats. La B3, Zona Franca, Sarrià, de prop de 18 quilòmetres amb autobusos articulats. I la B17, Port Vell, Carmel, de poc més de 17 quilòmetres, aquesta però amb autobusos estàndards. Les 5 línies noves que es posaran en marxa a la tardor segueixen els itineraris més directes possibles i es creuen en angle recte per facilitar-ne la comprensió als usuaris habituals i als que no ho són.